No és bonico en política dir mentides. Això no és bonico. Ni és ètic, ni és correcte, ni és acceptable. Jo ja sé que n'hi ha corrents polítics que han defès en la història que la repetició d'una mentida la converteix en veritat. Corrents polítics nefastos per a la història no només d'Europa, sinó de la humanitat. Aleshores, repetir una mentira pensant-se que això se va convertir en veritat pot donar un rèdit electoral, a lo millor a curt termini, però és la putrefacció de la política. És l'avançala de tota l'altra putrefacció que ve després. Uno comença contant mentides i acaba furtant la caixa. Perquè l'ètica en la política és molt important. I clar, tant s'ha robat en aquesta comunitat que pareix que aquí l'únic manament ètic siga no robaràs. Però oiga, el no mentiràs també és un manament ètic. Està lleig que la senyora Bonig mentisca tan reiteradament. Per lo menos en l'ètica pública, no? Ja cadascú allà s'apanyarà, no? Amb el seu confessor. Però això el que fa és agitar unes banderes d'odi i unes banderes d'estigmatització de l'altre, de senyalar a l'altre, d'alienar a l'altre, que només duen a conflictivitzar i a crispar a la societat. Si el Partit Popular el que vol és traure rèdit polític a través de la crispació i la generació d'odi, bueno, estaria bé que la senyora Bonig fos més rigorosa en les seues declaracions. Ja no vaig a demanar-li prudència, perquè crec que això, jo sóc una persona optimista, vostès ho saben, però crec que això seria caure en la ingenuïtat més que en l'optimisme. Però un poquet de rigor jo crec que a una síndica del principal grup de l'oposició sí que se li pot demanar.